En aquest acte ha quedat inaugurada oficialment la plaça de Josep Maria Huertas Claveria. Coneguda fins ara com la plaça de Can Felipa, amb el canvi de nom es vol retre homenatge i recordar el periodista i historiador mort el 2007. Huertas va saber plasmar la Barcelona dels barris i dels veïns en els seus reportatges i va portar el seu compromís amb la llibertat d'expressió fins al final. Estic convençuda, i crec que tots estareu d'acord amb mi, que això no és cap culte a la personalitat, que el Josep Maria és una persona com qualsevol altra, amb defectes i qualitats. En realitat el que estem fent és un reconeixement i un recordatori d'uns valors i d'una manera de fer. Un periodisme de proximitat, combatiu, apassionat, rigorós, honest. El canvi de nom és fruit del compromís de l'Ajuntament de Barcelona amb la Comissió Ciutadana Huertas Claveria. Un reconeixement a una figura que va investigar sobre el passat i el present de Barcelona donant veu a les reivindicacions dels veïns. I en moments complicats com aquests és important reivindicar la figura d'en Josep Maria Huertas, i és en moments com aquest quan es noten a faltar persones com en Josep Maria Huertas que ens expliquin, que ens diguin, que siguin capaços de fer la crítica que necessitem tots de quin model tenim de funcionament, abans ho comentàvem, quin model econòmic tenim, què hem de fer per anar endavant. 6 anys després de la seva mort, el Poblenou dedica un espai per recordar la figura d'un dels seus veïns més lluitadors i compromesos amb el barri.